Penseu que ahir, en aquestes unitats, el que hi ha són recursos bàsics, però a partir d'ahir, ja en el DVD, per exemple, estan enllaços en pel·lícules, novel·les, i fins i tot adreces d'internet, per a que després cada un ho va fer aquesta unitat segons en quin nivell la vaig aplicar, segons com la vaig a treballar i de quina manera. Doncs ahir en aquest DVD teniu de tot, i totes aquestes coses són interessants perquè són recursos com per exemple si en una comarca uns professors volen fer un estudi concret de coses que es parla aquí però a nivell del seu poble. També és una qüestió que a nosaltres ens resulta interessant. De fet, la idea final era que si no enguany, perquè no és possible l'any que ve, fer una entrada en la fundació per a que la gent que pugui estar experimentant en el seu institut o en la seva escola de secundària aquesta unitat pugui fer els comentaris si què li sobra, què li falta, què coses ha fet que se podrien afegir o si és una unitat diguem oberta, no? Per a fer incorporacions, el mateix que per a utilitzar-la part, no tota, com se vulgui. Entonces, ahí teniu, i ara ja es comencem en la presentació de la unitat. És interessant, nosaltres treballem en aquest mètode més actiu que implica que així en aquesta unitat hi ha molts fons documentals, primaris i secundaris. I es tracta que a partir d'això, i mitjançant una metodologia activa, els alumnes valoren, discuteixen, apleguen a conclusions, inclús fins i tot després de treballar cada un dels temes en grups, se pugui fer una autoavaluació. Aleshores, teniu així la presentació de la unitat. De què anem a parlar? I ahí es tractaria primer de fer tota una tasca de motivació, de veure quines són no sols els interessos sinó els coneixements previs dels alumnes. Hi ha gent que encara recorda que algú dels gruperos sentia Radio París, la Pirinaica, o se sentia la Rendicí en aquest lloc amagat de la casa on se deixava caure un fil de la teulada per a poder sentir-la, encara que foren les interferències de la Pirinaica. Vull dir que hi ha tota una sèrie de coses que a la gent li pot motivar, pot contar històries d'alguna persona de la seva família que va anar a l'exili, i tot això pot aprofitar per a fer una motivació. Una vegada això, tenim que dir, de què anem a parlar? Des de quin moment es comencem? Anem a parlar del País Valencià, parle millor de Déu, perdó. Anem a parlar del País Valencià i aleshores tenim la Brigada Littorio, els feixistes italians, entrant en Alacant. O sigui, la guerra s'ha acabat i així teniu un document. La guerra ha terminat i teniu així un mapa de veure com les tropes feixistes van encerclant a lo que seria la zona republicana. I tenim aquesta situació. La guerra s'ha acabat, la Brigada Littorio, entra en Alacant i ahí tenim l'últim vaixell que va eixir del port d'Alacant en els que fugien, l'Estambul. Una vegada se situen... Si no, l'ombra del meu pare. Si no ho veig jo també, perquè si no ahí està entre la tableta. Ahí teniu l'últim vaixell que va eixir d'Alacant. Els últims republicans ixen en l'últim vaixell que eix del port, que és l'Estambul. Ja, per exemple, en els textos, en la documentació, està fins i tot un tros del quadern de bitàcora del capità de l'Estambul explicant què és el que està passant. Això és una font que ahir la tenim reduïda, però si vas al CD, per algú que tingui interès, està la declaració del capità de l'Estambul sencera. Quan hi ha un document que té un numeret al costat encerclat, és perquè se disposa del document sencer en el CD, en el DVD, perdó. O sigui que tot això, i ara la Brigada Littorio desplegant-se, i tenim així el port d'Alacant. El port d'Alacant, que fixeu-se, té ahí un monolit, és el monolit per la llibertat, i és el primer que les tropes feixistes enderroquen quan entren en el port d'Alacant. Eixa és la gent que no va pujar a l'Estambul. I clar, i eixa gent que va passar en ella.
No? Habrà que preguntar-li als alumnes si la guerra s'ha acabat, si en teoria Franco va dir l'exèrcit roig dissolt, cada u a sa casa, los que se n'anaren i els que quedaren, què li passava? Entonces, lo primer, enderrocaren el símbol de la llibertat, i segon, s'exportaren a un camp de concentració, no les deixaren anar a sa casa. I ahí teniu el camp de concentració dels armelers, que és on portaren aquesta gent, que no deixaren ni fulla ni tros de branca, perquè la fam que patien, no deixaren, vamos, en el camp allò va ser com quan passa una cosa de termites o de llagosta per un camp, i després des d'ahir a caminant s'exportaren al camp de concentració d'Albatera, que hi havien fet de testimonis. Una dona major que aleshores era una xiqueta i recorda com se va anar en sa mare des del camp d'Estarronxers a Albatera, a caminant. Entonces són realment testimonis. L'altre dia va vindre un profe que estava portant la unitat, i aquesta unitat se pot fer en història o en el PCI, i decía ella, en la meva experiència jo tinc un grup de gent poc motivada, però ha sabut començar a treballar en això, i vaig veure com un alumne que estava llegint un testimoni, que ara veurem, d'un home que va anar a fusellar, que està a la presó, diu, s'emocionava i plorava. I jo vaig dir, bé, això funciona, no? O sea, els materials estan aconseguint l'objectiu, que és que la gent sàpiga, reconega i d'alguna manera integre aquestes vivències que tindrien que formar part de la nostra història vital. Aleshores, la paz impossible, ¿vale? I ahí teniu les preguntes, i és que una vegada t'has donat compte que la gent que no va fugir i es va quedar va acabar en un camp de concentració, els alumnes se tenen que fer preguntes. I això qui ho va fer? Qui ho va patir? Com se va produir això? I com va reaccionar la gent davant d'això? Poden sorgir molt més preguntes, però al final, combinant les preguntes, això són els nuclis d'interès, eixos 4. Però torno a dir, totes les preguntes que se vulguin contestar i continuar formulant són línies de les quals tirar per a continuar treballant a l'altre. Una de les coses, una de les coses que resulta molt important per a treballar és tots els materials que trobem portar-los en un eix cronològic. No sols perquè és bo que la gent sàpiga que en història se té que treballar en l'eix cronològic, sinó per a nosaltres és estratègic que la gent sàpiga que la repressió del franquisme no van ser 3 anys, ni 2 mesos, ni 5 anys. Com a poc, mireu com fusillaren a Julián Grimau, quan fusillaren els últims 5 anarquistes en l'any 75, i com a mínim la repressió aplega fins a la transició. Això com a mínim. Que alguns comportaments actuals, en fi, ja que ens fan pensar que la prova del cotonpel no l'han passat en aquest procés de la transició. Però com a mínim l'eix cronològic és important per a desmuntar allò de que, bueno, si se pasaron un poco como los otros fue poquito, pero després ja les coses van ser d'una altra manera. No van ser d'una altra manera, i per això el de l'eix cronològic, quan se'n fan les activitats, per a nosaltres és important. Després, en este quadern, que torno a dir és el quadern del professor, està l'avaluació, com nosaltres plantegem l'avaluació, se fa treball en grup, però bueno, això és una cosa més de que el personal, els professors interessats ho puguen mirar. També parlem de les fonts històriques, per a que l'alumnat sàpiga el que són fonts primàries, fonts secundàries, i hem agafat la classificació de Tuñón de Lara, però per una raó, perquè Tuñón de Lara també va estar en el camp dels armelers. I era una mena també de reconeixement, no sols a un historiador que ha fet coses importants de la història d'Espanya, sinó també a una persona que es va significar en aquest moment i que va estar també en el camp dels armelers. Després tenim així els recursos que n'hi ha per internet, pel·lícules, i tot això està en este quadernet que diem repressió en este d'ací. En este d'ací, que és el quadern inicial, no?
què diu després, com se fa l'avaluació, tot això que és el que hem estat mirant. Però ara anem a passar després, una vegada plantejat això, plantejat els nuclis d'interès, anem a treballar al voltant dels nuclis d'interès. I per exemple, podem plantejar-nos, no sé, el que vulgueu, per exemple, les formes de la repressió. Quines són les formes que va tindre la repressió concreta que nosaltres coneguem al País Valencià? Teniu una foto fantàstica, perquè gràficament la unitat està molt ben feta. Així teniu una presa que va davant de la Junta de Llibertat vigilada, ¿vale? I teniu la foto de la monja en la toca, el falangista, estan tots, ¿vale? Tots. I ella, i el del quadre, claro, estan tots, per això diria, és que la foto és fantàstica, i tots examinant a la que està en la Junta de Llibertat vigilada, a veure si li dona la llibertat, però una llibertat, evidentment, com diu, vigilada, de presentar-se, de fer, de tal, d'eixa gent que, a més, quan s'acostava a algunes de les personalitats, fins i tot el dictador, preventivament la portaven a la càrcel per si de cas feien alguna cosa abans, no?, de que lo pogueren demostrar que no anaven a fer. Aleshores, quines eren les formes que tenien de repressió el franquisme? Ahí teniu, pues, els primers moments, les càrcels. Ahí teniu un mapa molt interessant que és les fosses comunes. Ahí teniu, això és qui va ser una de les primeres formes de repressió, va ser directament els afusellaments. Este era un mapa que es podia consultar en el enllaç del Ministeri de l'Interior i ja ho han llevat d'ell. Tot en lo negre és on estaven les fosses comuns, o sigui, en quasi tot el territori de l'estat. Clar, és que per això diem, és que no és una anècdota, això és una categoria, i com a tal categoria este mapa ara se pot trobar, però donant-li moltes voltes per internet, però estava que se podia entrar a veure-ho i ara ja ho han llevat de on estava, però encara teniu per ahí una adreça que encara se pot trobar. Després, per exemple, dintre dels afusellats estan tota una sèrie de testimonis de gent que en el seu moment va estar empresonat a punt de ser afusellat. Teniu per exemple ahí uns quadros on indiquen, per exemple, la gent que va estar empresonada, que va estar afusellada en els diferents anys. Per això que quedi clar que els afusellaments no va ser una cosa del 39, va haver un període molt gran. Jo, hi ha una anècdota d'una persona major en la que estàvem un dia parlant, que estava contant que de xicotet l'havien portat a una mena de, no sé, com de, no era un reformatori, era un centre per a gent que s'havia quedat sense pares i que estava en Ocaña, i dia que s'escapava per les nits perquè a més sentia fusellar quan es començava a trencar el dia, i va veure com en un d'aixòs xuís a una dona la condenaven a mort perquè s'havia trobat una faldilla o un mant d'una verge que havien llevat d'alguna església, i quan la dona tenia fred i no tenia diners, s'havia fet això, en això s'havia fet un tratge, i sols per això la condenaren i la fusellaren un dia quan recava el dia. Ho dic perquè totes aquestes coses que no s'havien contat mai, que no s'han posat mai blanc sobre negre, cal que la gent recupere aquesta memòria oral, i per tant aquesta memòria històrica oral que permeteix construir la nostra vida i la nostra realitat.